Moltes gràcies, senyora presidenta. Diu el senyor Salvador Cortés en eixes dos profètiques que sembla que alguns d'esta cambra desapareixeran en la pròxima legislatura. Jo crec que vostè està pensant en un sistema de partit únic, perquè eixes dos profètiques voldria tranquil·litzar-lo i dir-li que efectivament ho tindrem més difícils que vostès, perquè vostès juguen en les cartes marcades utilitzant la televisió valenciana per als interessos particulars, i ara que anem a parlar d'economia, jo crec que vostès han confós fer una bona comptabilitat, una comptabilitat B, en la caixa B de la comptabilitat. Ara ja sabem que vostès utilitzen més recursos dels que marca la llei en les seues campanyes electorals. Demana vostè respecte, i el primer respecte que s'ha de demanar és no vulnerar els drets dels diputats d'esta cambra. Con la reiterada i negativa entrega de documentació se vulneren els drets dels diputats, i això, senyor Cortés, també és respecte. I dit això, voldria entrar al tema que ens ocupa, perquè és una proposta econòmica. El senyor president de la Generalitat, molt honorable president Camps, va dir que vamos a bajar los impuestos. I amb això va aconseguir un gran titular. Va baixar els impostos 50 euros a 315.000 persones. Segons ell, ja veurem si això es concreta en alguna mesura efectiva. Però al mateix temps, i jo crec que a vostès no li funcionen bé les connexions amb el Partit Popular a nivell espanyol, el senyor Mariano Rajoy anunciava que és un clamoroso fracaso la política econòmica de ZP. Ho ha dit fa poc. I potser tinga raó, sobretot per lo que suposa de la inversió productiva per al poble valencià. És un autèntic fracàs. I cita com a fracàs que el senyor Zapatero ha arribat al deute públic espanyol al 5,7% del producte interior brut. És un fracàs clamorós. Però, clar, quan el nostre president anuncia una rebaixa d'impostos i tenim el deute públic més impressionant d'Europa, amb el 12,5% de deute públic, si això no és fracaso clamoroso, com podien qualificar-lo? I quan el senyor Rajoy li demana al Partit Popular que prenga mesures contundents, s'estava referint al deute públic? Perquè si és un fracàs clamorós la política de Zapatero respecte al deute públic, més del doble del deute públic respecte al PIB que vostès mantenen així al nostre país, exigiria mesures contundents. I no obstant això, el president Camps, com si amb ell no anaven les coses. Som els líders d'Europa, no n'hi ha cap regió europea que tinga un deute públic tan elevat. I això no mereix ni un sol comentari del nostre president. Nosaltres consideràvem que calia encetar una nova etapa, perquè el que està clar és que el model econòmic que vostès han impulsat és un autèntic fracàs. I això ho paga la nostra economia, ho paguen els nostres proveïdors, els proveïdors de l'administració pública, i n'hi ha condenes, sentències judicials condenant al pagament de factures per part de l'administració de sanitat, o ho paga el nostre benestar en forma de barracons. És a dir, nosaltres tenim el deute relatiu sobre el PIB més gran d'Espanya i el més gran de totes les regions europees, i en termes absoluts som el segon. Ara, parlar d'una austeritat de 320 milions d'euros i no dur cap proposta, cap ni una, a este debat, que en definitiva haurien de concretar els anuncis que ha fet el president de la Generalitat per veure què fem, quan tenim un deute de 20.900 milions d'euros, 20.900 milions d'euros de deute, doncs això sembla que és una broma de mal gust. Però sembla que vostès no li va això. És a dir, tenim un deute exorbitant, extraplanetari, i vostès continuen agarrats al discurs i a les polítiques que ens han dut al fracàs. Haurem de recordar que no n'hi ha cap teoria econòmica, cap, que vincule menys impostos a més prosperitat i més ocupació. Cap ni una. I si mirem cap a les nostres fronteres, més enllà dels Pirineus, veiem que Alemanya i que França té més pressió fiscal, una pressió fiscal molt més alta,
i tenen menys paro i més prosperitat. Perquè en les seues polítiques econòmiques la desocupació al nostre país és de les més altes d'Espanya, amb les seues polítiques econòmiques. I haurem de recordar-li al govern de la Generalitat que té les competències en polítiques actives de desocupació. Són 548.000 valencians i valencianes desocupades. No ens ha servit de res hipotecar-nos perquè no ha sigut un deute productiu, no ha servit per a crear condicions de riquesa, de prosperitat, de competitivitat, d'infraestructures de la nostra economia. Tenim un nivell de renda inferior a les rendes espanyoles. Som el número 12 de les 10 comunitats autònomes. El nostre nivell de renda per càpita és de 21.468 euros, mentre que la mitjana de l'Estat és de 24.000. És a dir, tenim 2.500 euros menys per càpita de que qual altre ciutadà de l'Estat. És a dir, s'ha de passar, senyories, del discurs triomfalista a la realitat, perquè els números no enganyen, com el cotonpel. Només cal passar i veure la realitat i veurem que més estem en una situació difícil. I si ja són difícils estos números, resulta que el creixement al 2008 del nostre país va ser menys del 0,5%. És a dir, molt inferior, el més baix de totes les comunitats autònomes de l'estat espanyol. Són xifres preocupants. Amb els seus governs hem passat de ser una comunitat autònoma exportadora a ser una comunitat autònoma importadora. I tot això forma part de la realitat. I per això nosaltres hem presentat iniciatives per a millorar la competitivitat dels nostres productius tradicionals valencians, perquè considerem que eixe és el motor de la recuperació econòmica. Eixos són els eixos que cal recolzar i que els recursos públics vagin destinats a crear condicions per a afavorir l'economia productiva. Les nostres propostes, que estan emmarcades en aquestes propostes de resolució, són propostes positives per aconseguir un pacte valencià per l'ocupació, un observatori valencià de l'ocupació juvenil, un pla valencià de la formació professional. Parlava el president Camps de que s'havia incrementat tant el nombre de joves que anaven a la formació professional. Efectivament, perquè la desocupació és tan alta que han tornat molts d'ells als estudis, quan feia poc els havien abandonat. Per tant, nosaltres el que estem dient així és que cal partir de la realitat. Si ens queixem que no s'ha fet un bon diagnòstic per part del govern central sobre la realitat que tenim, si no fem un bon diagnòstic sobre la realitat valenciana, és impossible que puguem millorar la nostra situació econòmica i, per tant, social. I per això les nostres propostes van dirigides en ajudar-los a millorar les possibilitats que ofereix una nova etapa. Si vostès volen, els hem donat la mà en el tema de la finançació autonòmica. Des del primer dia que estiguérem en aquestes Corts, els vam parlar de fer un gran acord valencià en matèria de finançació, per a poder reduir el dèficit i poder tindre recursos que necessitem. I vostès ens van negar a constituir una comissió per a tindre un suport en matèria de finançació. I ara què passa? Pues a plorar, perquè si és cert que el govern central ens hipoteca a nivell d'inversió territorialitzada, també és cert que ens han deixat en el nou model que està per aprovar a la cua de les inversions, a la cua de lo que suposarà el nou model de finançació. I els hem donat la mà, però el que passa és que vostès se refugien en el seu autobombo, neguen qualsevol possibilitat d'acord i estan portant-nos a un fracàs en les seues polítiques econòmiques i monetàries. Líders en desocupació, líders en fracàs escolar, líders en dèficit, els nostres sectors productius estan a la baixa. Cap a on anem? Cap a on ens porten? Per tant, o canviem o efectivament el model que vostès impulsen ens durà completament al fracàs. Nosaltres, des del nostre grup parlamentari, el que ens estem dient és que aquest model productiu no ens aprofita, caldria començar una nova etapa i les propostes de resolució que nosaltres plantegem en matèria econòmica són millores per a poder avançar
cap a un altre model que ens puga traure del grandíssim fracàs on ens estan duent les seues polítiques econòmiques i socials.